Bueno, clar, 20 anys són molts. Sí. Avam, durant aquests 20 anys, pues sobretot al principi, bueno, també al principi jo era també més joveneta i estaves més per altres coses, però la veritat és que en el món educatiu sempre ha hagut o sigui, sempre has detectat deficiències, val? La gent que hi treballem sempre ens agradaria que les coses funcionessin millor, no? Jo que sé, una reivindicació eterna és les ràtios, per exemple, vale? Poder, diríem, tenir personal de suport, professionals, no? És a dir, que facin un seguiment dels alumnes, que tots els alumnes puguin tenir la millor atenció possible en cada moment, no? Perquè això és l'atenció a la diversitat. I bueno, hem tingut, bueno, amb els canvis de govern, doncs, anys millors, anys pitjors, diríem, anys en què hem pogut treballar una miqueta més perquè hem tingut diríem, una quantitat d'hores lectives un poc més esponjades i això permet la coordinació. La coordinació és un tema que, clar, la gent no acaba d'entendre perquè si no fas classe sembla que no fas feina, però les coordinacions són importantíssimes i sobretot per la gent, com és en el meu cas, que vam començar a poc, però que ara ja estem plenament immersos en el treball interdisciplinar. Te vas adonant, o com a mínim jo m'he anat adonant, que diríem que la manera millor, o com a mínim la que molts considerem millor, és treballar amb els altres, és treballar amb tots els companys i no fer ensenyaments, diríem, calaixos, sinó que, bueno, que l'ensenyament és global i és integral, no? I que els alumnes se'ls ha de tra... bueno, se'ls ha de mostrar o se'ls ha d'ajudar a aprendre des de totes les àrees i el que anomenem una mica projectes, val? Treballar per projectes, i això és molt complicat si no tens temps per coordinar-te amb els companys. I bueno, ja t'he dit que això, uns anys més fàcils, ha resultat més fàcil, més difícil. És cert que sempre posant-li moltes hores i molta bona voluntat, però bueno, amb alegria, diríem, no? Perquè veus que això dona resultats. Però sempre, la veritat és que és constatar una deficiència, i és que de vegades aquest sistema educatiu nostre sempre depèn molt de les circumstàncies i de les conjuntures, i depèn molt com de la bona sort, no? De que te toqui un bon equip educatiu, de que te toqui un bon any, de que te toqui un bon tutor, i això seria com una de les primeres manifestacions, no? Una de les primeres coses que t'adones que les coses no poden funcionar així, i això si li sumes la inestabilitat de lleis, ja, bueno, en fi, vale? Jo arribo a un moment que ja no sé ni què, no? Tot això... Really? Tot això, diríem, arriba a un punt insostenible aquests darrers 4 anys, perquè, bueno, això era un lidiar, però un lidiar una mica tranquil. El que passa és que la darrera legislatura ha estat molt dura, molt dura. O sigui, jo, companys meus que fan molts anys que fan feina més que jo, comentar-te, mai m'havia sentit tan agredit per l'administració. De sobte l'administració es converteix en alguna, diríem, una entitat que està enfront teu, que desconfia, no només que desconfia, sinó que, bueno, que te tira per terra, és a dir, que te desprestigia. I és una situació molt dura a nivell emocional, sincerament, és a dir, ja sabeu que, bueno, en la nostra feina allò és molt important, encara que sembli, no sé, a lo millor ho dius i sembla una tonteria, però no ho és. Els professors hem de ser optimistes i hem d'arribar cada dia a donar-ho tot, no?, a les classes. I això de vegades, bueno, aquests 4 anys ha fet molt, molt difícil, perquè notaves com a la gent se li anava encomanant la tristor, no?, i aquesta sensació de dir, què està passant, val? Eren agressions, la veritat és que era una agressió constant. Clar, moltíssima normativa, moltíssimes instruccions, moltíssim governar amb decret, sense consultar, aspectes que tothom veia que jo no tenia cap ni peus. I la veritat és que, bueno, el que hem intentat estar bueno, anar organitzant-nos i anar intentant posar això damunt la taula, intentar donar difusió, que la gent s'assabentés. Bueno, jo sempre dic que hi ha com a dues vessants, no?, en les nostres actuacions. Una, la purament reivindicativa, però també una qüestió de difondre les coses, de donar a conèixer, de donar informació a la gent perquè perquè pogués tenir un criteri propi. Més o menys perquè ens situem, nosaltres, per exemple, ja en el 2011
quan van començar a ser més paleses les retallades i sobretot l'amenaça de la LOMCE, és el primer que fa com que reaccionem organitzant-nos, i aquí a Menorca va sortir el que es va anomenar la plataforma de preocupats per l'ensenyament, que seria un poc paral·lel al que va sortir a Eivissa de preocupats per l'educació o a la Crida a Mallorca. Really? I aleshores aquí a Menorca era un moviment, una plataforma amb pares, amb alumnes, no? I amb profes, anàvem reunint-nos i el que vam fer sobretot durant el 2012 va ser aquest aspecte que tenia, donar a conèixer què implicava la LOMCE, donar a conèixer què implicava aquest decret de trilingüisme que estava empastant, aquesta llei de símbols, no? Aquesta llei de convivència. Intentàvem, abans de que s'aprovessin, vam bueno, taules rodones, anàvem a les APIMES, fem sortides al carrer, va ser un any de molta feina ja, no? En aquest sentit. Però clar, tot s'agreuja en el 2013. Val? En el 2013 comencen a... Bueno, primer, amb el decret de les retallades de febrer del 2012, la cosa comença a estar molt, molt negra, comencen les primeres vagues, no sé si recordareu, i després ja la cosa, diríem, en el 2013 esclata, val? Ja s'organitza de forma potent l'assemblea a Mallorca, i aquí a Menorca el que passa un poc és que en aquell estiu el que eren els profes que estaven, bueno, la comunitat educativa ens agrada dir a nosaltres, que estaven ja un poc mobilitzats, bueno, muntem també, o acaba funcionant també l'assemblea de docents d'aquí de Menorca, sempre en contacte amb les de les altres illes. Val? És veritat que un dels punts que fa que moltíssima més gent es mobilitzi és el TIL, val? El decret del trilingüisme. I bueno, és un curs molt intens. O sigui, el primer trimestre, quan comença la vaga indefinida, és esgotador. Jo ara ho recordo i me canso només de recordar-me. Val? No només per el que suposava de detenció, perquè anar a la vaga és molt complicat per als docents, és molt difícil fer arribar a la societat perquè és molt difícil fer arribar que el que volíem és una educació de qualitat per a tots i que volíem treballar bé, no? amb bones condicions. Però això de vegades és difícil, no? de fer-ho arribar. De totes maneres vam tenir la complicitat de la resta de la comunitat. La veritat és que, i això també va ser molt agradable com a aspecte positiu. Com a aspecte positiu també la sensació de posar-nos en contacte entre illes. És cert que hi ha un desconeixement, és així, i si alguna de les coses bones que puguem treure del conflicte és aquesta, l'haver après a treballar plegats amb les dificultats que la insularitat comporta, perquè xarxes, skypes, whatsapps, és a dir, que no fes altra cosa, val? Era veritablement era esgotador. I diríem que l'assemblea de Menorca, bueno, va funcionar una mica en paral·lel a la de les altres illes, sobretot, ja t'he dit, durant el curs 2013. Ara, paral·lelament, com que també m'ho has demanat, aquí a Menorca va començar també sobre el 2012 el moviment Menorca Edu 21. Molt curiós perquè va ser un nucli... Clar, Menorca hem de tenir en compte que és petita i per tant hi ha coses que són més fàcils. I bé, la veritat és que és molt xistós perquè la primera reunió n'érem 5 o 6, val? 5 o 6 profes. era com tot aquest malestar o el detectar que les coses no funcionaven bé, fins i tot com us he comentat previ al conflicte, dir, bueno, ha arribat el moment d'intentar fer alguna cosa, val? És com a dir, vale, només fem que dir allò que no ens agrada i ara anem a construir allò que nosaltres voldríem i anem a pensar quina és l'educació que nosaltres volem i quin és el model educatiu que nosaltres proposem. I vam començar i bueno, pues feina paral·lela, no? És a dir, perquè la feina, diríem, de l'assemblea continuava, la de Menorca 21 també. En aquest cas el que passa és que és un moviment, com si diguéssim, més engrescador o més amable, perquè les reunions eren amb il·lusió de fer alguna cosa, no? Estaves pensant entre tots, estudiant, llegint, reunint-nos... Tot això du com a fruit que la Menorca de 21 es presenta en societat aquí a Menorca en el 2013, en maig del 2013, i aquesta tasca de repensar el model
que es volia també es combina amb una tradició, perquè el moviment de renovació pedagògica també tradicionalment ha estat bàsic en aquesta illa, es continuaven muntant el que s'anomenen les jornades. Nosaltres muntàvem jornades d'estiu, jornades de tardor, jornades on aprofitàvem, venia gent d'altres bandes, venien especialistes, no sé, en Melgarejo, en Palacín, és a dir, i això, bueno, donava com a piles. Jo la veritat és que he de reconèixer que en aquest primer trimestre del 2013 que us dic, me va ser molt difícil compaginar Assemblea i Menorca Edu, i vaig estar una mica més per l'Assemblea. Però bueno, després me vaig tornar a enganxar, vam redactar el document de pacte que volíem, o sigui, d'aquí de Menorca, i en les jornades d'estiu del 2014, quan anem a presentar-lo a la societat menorquina, la comunitat educativa de Menorca, fem unes jornades en Mercadal, i en aquell moment nosaltres decidim que hem de convidar a el que ha estat passant en el mateix sentit que les altres illes. ¿Vale? I aquestes jornades convidem a companys d'Eivissa, bueno, de les Pitiuses i de Mallorca que venguin a aquesta presentació nostra, i la veritat és que les nostres expectatives es van superar, perquè vam venir i de fet vam tenir l'ocasió de fer una reunió moderada per en Ismael Palacín en Ses Salines, i la veritat és que d'allà ja sortim amb un compromís de fer feina plegats, que és el que s'anomena el compromís de Ses Salines. I ja t'he dit que allà estava Assemblea de Docents, estava el Cercle d'Educació, estava Pitiuses per l'Educació, ara estava Crida, bueno, no sé si se m'oblida algú, estava, per suposat, estaven els pares. I ens llancem, perquè és cert que, clar, a nivell menorquí teníem molt clar que el pacte educatiu tenia que ser d'illes. És a dir, no anàvem més enllà de la illa, no era realista, no? Si volíem un veritable canvi, havia de ser, com a mínim, insular, no? De totes les illes. I així neix Illes per un pacte, que, bueno, podríem dir, si vull, el 10 d'octubre és quan fem la primera reunió a Mallorca, i, bueno, altra vegada moltíssima més feina, no? És a dir, perquè el que tenim clar i el que decidim és que és cert que de totes les illes s'ha anat construint una mena de document amb propostes, i el que volem és superar aquests documents i generar un document que sigui de totes les illes, que tingui ànima balear, val? I treballem i li posem molta dedicació a també generar un moviment que sigui de les illes, no ja que sigui de Menorca, d'Eivissa, sinó que sigui una cosa representativa de totes les illes. Moltíssima, moltíssima feina, moltíssimes hores, moltíssimes xarxes, moltíssima comunicació, i en gener del 2014 aconseguim el primer esborrany del document. Fem jornades maratonianes de 10 hores, reunits per comissions, amb moltíssima generositat, amb moltíssim diàleg, moltíssima escolta. La veritat és que en aquest procés de generar a març la tasca de l'Assemblea de Docents de mobilitzar a tota la gent, no? I de donar a conèixer el document i presentar esmenes i polir i arribar a acords, la veritat és que és admirable. I mira, i en maig del 2014 fem una roda de premsa a Mallorca i és per un pacte presentar el seu document. I aquí estem, durant tot aquest procés, que no sé si ho heu explicat suficientment clar, ja sabeu que es produeix un canvi polític. És cert que, bueno, que dona una mica de... Hi ha un canvi d'actitud tant en la vessant més reivindicativa com en la de... com aquesta d'Illes per un pacte de Menorca de 21. Però continuem fent feina, i la veritat és que en el punt en el que estem ara, si doncs podríem dir que a nivell de l'Assemblea i de la vaga el que s'està fent és moltíssimes reunions. Me sembla que aquesta serà la tercera o la quarta que el comitè de vaga fa amb la nova administració per intentar solventar el conflicte. Me consta que en la taula les prioritats són les ràtios i són la càrrega lectiva per poder donar una millor qualitat
als alumnes, a banda d'altres coses. I a nivell de Menorca de 21, ara mateix estem en un procés en què se'ns ha brindat la presidència del Consell Escolar de Menorca, però bueno, nosaltres hem contestat que no volem agafar la presidència així perquè sí, sinó que nosaltres el que hem proposat és que es faci un sistema participatiu on bueno, Menorca de 21 presentarà els seus candidats, però que altres entitats també puguin presentar els seus i que la gent pugui dir la seva, i per tant que el president sigui una persona, perquè clar, en la base, tant de Menorca com d'Illes, com d'Assemblea, una de les bases principals és aconseguir una veritable participació democràtica. És a dir, que tot el que té a veure amb l'educació, la democràcia s'instal·li, però de bé, val? Really? I en Illes per un pacte continuem treballant, tenim plenari també la setmana que ve, perquè vindran els companys de la resta d'Illes aquí a Menorca i estem, bueno, estem emocionats per rebre'ls i per tornar-nos a ajuntar, i estem en el moment de que, bueno, hem aconseguit moltes coses, però el nostre objectiu, nosaltres diríem que en Illes per un pacte tenim quatre objectius bàsics, no? Que són aconseguir l'estabilitat en el sistema educatiu, perquè el sistema educatiu ho necessita, és a dir, l'educació necessita una mica de calma i de temps, és a dir, que hi hagi recorregut. El segon objectiu seria, bueno, que sigui real, no?, aquest dret constitucional, que tothom tingui una educació de qualitat sense cap tipus de discriminació. Com us he dit, el tercer objectiu seria la participació democràtica, i el quart objectiu és aconseguir una educació que respongui als reptes del segle XXI. Val? I nosaltres és que hi estem convençuts que per aconseguir tot això i bueno, moltíssimes altres coses fantàstiques que recull el document, es necessita un pacte real i es necessita que tothom hi estigui dintre. Per tant, nosaltres continuem treballant per aconseguir que tothom signi, o sigui, que tothom s'adhereixi. Estem molt contents per la gent que s'ha adherit, per suposat, però necessitem que els partits que encara no s'han adherit ho facin. I... Really? El decret del TIL imposava un trilingüisme amb un discurs matxacón per part del govern de que és que l'anglès era molt important, no? I com si ningú ho considerés, no? Que va obligar a trastocar moltíssim de forma molt ràpida i ja et dic, sense cap tipus de consens, el funcionament dels centres, val? Perquè de sobte àrees passaven a tenir-se d'impartir en anglès o en castellà, no? Àrees que tradicionalment s'havien impartit en la llengua vehicular d'aquestes illes, que és el català. Però així, no? És a dir, com a, no sé, és que era com, imagina't, com un tanque, no? Sense cap tipus de reflexió. I nosaltres ens hem cansat de dir que clar que anglès sí, però no així, no? Que era una mica com el lema que teníem. És a dir, ben fet i amb mitjans, i amb professorat preparat, i de sobte, avant, perquè vau ser una idea, hi havia els dos de primer d'ESO que arribaven al centre i de sobte es trobaven que les mates o les ciències naturals les impartien en anglès, sense tenir cap base, val? Això va generar una quantitat de frustracions i, bueno, i quantitat de gent que el que va fer va ser pagar-se les classes particulars. És que és així. Per tant, els alumnes que no podien, que com avaluaves? Com atenies a la diversitat? O sigui, què feien? És a dir, els profes es van trobar en una situació de dir, si jo aplico aquesta normativa tal com em ve, els alumnes no arriben, ja sabem lo difícil que és l'educació. Com m'adapto? No? És a dir, les adaptacions que els profes hem de fer tots els dies als alumnes, que per el que sigui necessiten més un recolzament d'una cosa o d'una altra, no? És a dir, que això com es feia? Es feia en anglès? No es feia en anglès? A més, ja va un bordell en quant a les instruccions. A nivell normatiu ens venia una cosa, però com si diguéssim, a nivell informal, de dir, de fet aquí va haver un càrrec de l'administració. Ho feu en Spanish, però això què és? Vull dir, en sèrio, que va ser una cosa, a banda de tot el que va implicar en el que requeria els profes, no? Per accedir a les places, com es van trastocar places, i que els profes, veritablement, moltíssims no hi estaven preparats. Vale? El nivell que es demanava no era suficient, però no dit per nosaltres, és a dir, dit per els especialistes. Nosaltres vam celebrar aquí quatre taules rodones a Menorca per parlar d'això, on convidàvem a especialistes de la universitat, a profes de la universitat,
entre altres coses perquè la gent veiés que no era una dèria dels profes, no? O que no era una mania, sinó que és que la ciència i la pedagogia deia que allò no tenia ni cara ni ulls, no? És a dir, de fet, molt poca gent ho defensava. I tant és així que nosaltres en aquestes taules teníem bueno, la gent de la universitat, gent de centres, alumnes, pares, i en totes elles va estar convidada algú de l'administració. No van venir a cap de les quatre taules, si ni tan sols ells ho defensaven. Val? I bueno, no sé si era això el que volies, però va ser veritablement una situació molt dura, perquè els aldots en sèrio, és a dir, és que no s'enteraven. Val? Era una situació kafkiana, la veritat. ¡Huele! I a nivell de la LOMCE, bueno, què dir-te, la LOMCE és una llei que té un preàmbul i uns objectius que fins i tot, saps, o un diagnòstic, no?, lo de la lluita contra el fracàs escolar, que per suposat, clar que sí, és que el fracàs escolar és el principal, no?, repte que tenim en el sistema educatiu actual, però després els mitjans que la LOMCE posa damunt la cosa que desenvolupa la llei, no sé, és que la veritat és que només tant de bo poguéssiu mirar els currículums, no? És que els currículums són com del segle passat, val? És una llei absolutament centrada en el que són els continguts conceptuals, amb el que és, diríem, que deixa molt de banda el que és l'atenció a la diversitat, el que és treballar, diríem, com les competències, no? És el que és el treballar l'aprenentatge guia dels alumnes, no? Que siguin ells els propis, els que condueixen el seu propi aprenentatge, les autoavaluacions, les coevaluacions, després les revàlides, o sigui, les famoses revàlides que estableixen en tercer, en sisè, segon d'ESO i quart d'ESO, són exàmens que no sabem qui vindrà a fer-los, exàmens que vindrà algú extern, on no es tindrà en compte el procés que s'ha seguit, no?, en aquests cursos, i que demanaran exclusivament aspectes, ens dona la sensació, per el que ja hem vist el curs passat, processos conceptuals sense tenir en compte ni com s'ha arribat ni quins són els processos d'aprenentatge que han seguit els alumnes. Això amb la por de que això condicionarà a molta gent. És a dir, acabarem... O sigui, existeix el risc de que es prepari per a superar exàmens, i això no és aprendre. Superar un examen no és aprendre res. I bueno, i després com es carrega, diríem, la formació bàsica, en fi, hi ha altres aspectes, com entén l'autonomia de centre, bueno, ara així jo crec que el principal seria una mica això de, bueno, la implantació de la religió, en fi, és que està farcit. ¡Huele! Només que te llegeixes el preàmbul de la llei, lo de l'empleabilitat, per exemple, i aquesta visió com a molt mercantilista, no? És a dir, de mercat laboral, ja la notaves tot d'una, no? És a dir, se suposa que el sistema educatiu, sobretot el sistema educatiu obligatori, és un dret de tothom i és un dret per a generar, diríem, ciutadans crítics, diríem, amb autonomia, amb capacitat de reflexionar i que puguin tenir la seva pròpia visió, no? I no vaig a dir que no hi estigui, perquè normalment els preàmbuls de les lleis són sempre molt... Però ja t'he dit que la paraula empleabilitat, no? O a mi m'encantaven frases com les mesures d'aquesta llei estan basades en el sentit comú. Deies, vale, o sigui, no sé, no? Jo, ja t'he dit, jo la veig una mica... Bueno, i de fet, també vam tenir professors de pedagogia de la UIP que van venir... perquè bueno, xerrades ja t'he dit que hem intentat muntar moltíssimes per també aprendre, no?, i per donar a conèixer. Hi ha gent que diu que no és que es retorna abans del 1970, sinó abans, val? Quan es fa un anàlisi d'algú que es sap, no? I de fet, jo altra vegada torno a dir el mateix. Jo repto a qualsevol a que trobi algú que defensi. O sigui, algú, diríem, algun especialista que trobi algú que defensi aquesta llei. Algun pedagog, algun professor de ciències de l'educació... Jo ho he intentat i jo no n'he trobat cap. I jo em sembla que això ja tindria que ser un poc un indicador. Hombre, mira, jo he de dir de totes maneres, perquè a mi sempre m'agrada... No tenc un esperit derrotista, val? Però, i és cert que jo sempre he pensat, quan vaig arribar aquí a Menorca i els anys m'ho han confirmat, que és, tinc molta sort de treballar aquí. O sigui, tinc molta sort de ser docent, tinc molta sort de que m'agrada molt la meva feina, i per això crec que és que estic en un dels millors llocs a on desenvolupar-la.
perquè tornant una mica al que us comentava abans del moviment de renovació pedagògica en aquesta illa, ha fet una feinada fantàstica i a Menorca, malgrat tot, és a dir, hi ha una tradició d'intentar millorar i de tenir uns plantejaments i de ser una mica valents arriscant-se, més a primària, ho he de dir, aquí, bueno, les escoletes d'infantil i les de primària en aquesta illa en general, jo, se me cau la bava. Però bueno, això també empelta una mica, no?, a secundària, i jo crec que malgrat crec que el sistema val, té raó, és a dir, és que tenim uns, els horaris, el tipus d'àrea, no el tipus, és cert, val? La pressió, bueno, ja, que dir si parlem de batxillerat, que estaria d'acord amb tu, però en això a Menorca jo crec que té un petit fet diferencial, em sembla. I crec que molta gent que és d'altres bandes i que ha vingut i s'ha estat uns anys, crec que t'ho diria. Val? Jo crec que aquí, bueno, hi ha un percentatge de gent que s'estima, no?, i que té moltes ganes de millorar l'educació, i això, bueno, es respira i és molt agradable. Amb el tema de la vaga, com t'he dit, bé, nosaltres van continuar amb, bueno, com a la resta d'illes, quan es va plantejar la vaga indefinida, no haig de mentir-te, és cert que aquí va ser complicat, eh? És a dir, la gent tal vegada no s'havia viscut el procés que s'havia viscut a Mallorca, i segurament ho haureu sentit moltes vegades, però és cert que les dinàmiques de les quatre illes és una mica diferent. No va ser fàcil. En un principi, per exemple, nosaltres, i fixa't que aquí teníem els tres expedientats, els tres que a vegades no... Quan ets que molts vam sentir agredits, se m'hauria de dir-ho, però és que clar, és que els tres directors expedientats van ser d'aquí. I quan tu m'has dit les conseqüències del TIL, la principal conseqüència directa del TIL va ser que van expedientar els nostres directors. Mal, és a dir, per intentar, o sigui, per seguir la dinàmica democràtica i donar-li als consells escolars i a les CDPs la seva funció. Mal? O sigui, això per una banda, i això va ser una ferida, bueno, que de fet i encara ens estem recuperant. I és cert que va costar, és a dir, aquí el que passa és que els primers dies el seguiment va ser molt gran. I les famílies les vam tenir de vora des del principi. De fet, nosaltres, una de les diferències, per exemple, de l'assemblea, és que aquí, durant molt de temps, els pares van estar presents a les assemblees. Val? Després ja es va veure que no acabava de... Però és cert, en un principi, i òbviament també els sindicats, pues era molt, molt, molt cansat, perquè no te sents bé quan no vas a classe, no te sents bé quan estàs de vaga, però també és cert que si no haguéssim fet la vaga no ens podríem haver organitzat com ens organitzàvem, perquè tot això que estem comentant és una quantitat ingent de temps. I clar, pues la pressió a nosaltres, davant de delegació, davant de l'Ajuntament, i a més, no vaig a negar també que va tenir el seu punt guapo, no?, veure la plaça de l'Ajuntament plena de gent, la plaça del Consell plena de gent, davant de delegació plena de gent, pares, estudiants i professorat, i àvies i concurs, no?, demanant que s'aturés, no?, és a dir, demanant diàleg, demanant que aquesta situació no anés més enllà, malauradament. No mos van fer, bueno, han trigat molt i de fet no mos van fer cas. I això ens ho permetia, i molts de contactes, i molt de telefonar, i molt de, clar, estar en contacte amb les altres illes era molt difícil, i que les mesures fossin de totes les illes implicava fer l'assemblea, a parlar a més dels altres companys, tornar a l'assemblea, era molt, molt, molt complicat. I després, és a dir, conforme la vaga anava allargant-se, és cert que el seguiment va anar baixant a Menorca. Així com els companys d'Eivissa es van mantenir més temps, aquí la participació va baixar. Però bueno, jo crec que si ens haguessin dit passarà això i això serà el seguiment, no sé si ho hauríem dit. I després els moments més espectaculars van ser el 29 de setembre amb la manifestació, és a dir, aquí a Menorca no s'havia vist una manifestació tan gran en la vida, o sigui, traslladat el mateix que a Mallorca, aquí, no? Tot això estava ple de gent, no arribava, jo, bueno, no sé si me va tocar fer una de les intervencions, i recordo que quan vaig pujar a l'escenari vaig veure, de sobte te sents que vas aconseguir coses, no? És a dir, dius, és que és impossible que això
no s'escolti. Però és que mira, jo recordo que després vaig tenir l'ocasió en una altra de les assegudes que vam fer en el Consell Insular, perquè venia el senyor Bauzà, vaig tenir la sort de poder parlar amb ell, i clar, una persona que te diu, quan jo, bueno, s'havia donat el cas de que s'havien donat les manifestacions per lo de les prospeccions petrolíferes, no? I ells van publicar que, clar, que la manifestació, no?, que s'havia de fer cas de la gent, i jo li vaig dir, bueno, com és possible que una manifestació com aquesta vostè se la prengui seriosament i vagi a Madrid dient que les prospeccions i la manifestació més gran que ha hagut de les Balears, la òbvia d'aquesta manera. Saps qui em va contestar? Que és que estaven manipulats. I clar, jo li vaig dir, Déu-n'hi-do, si el professorat tenim la capacitat de manipular a tanta gent, no sé com no aconseguim constantment tot el que volem. Vull dir, era com un tancament, o sigui, com una visió absolutament, que és que de vegades te quedaves sense resposta de lo sobtat que te quedaves per aquestes, diríem, per aquest posicionament, no? Per així, no, però és que estàvem manipulats. Jo li vaig dir, tots? No? I vaig dir, perquè, vamos, som espectaculars nosaltres, no? Tenim una capacitat. I ja te dic, i després, bueno, això escrivint, clar, era que era tots els comunicats, quin lema anàvem a dur, no? Com anàvem a presentar-nos a l'Ajuntament, que anàvem a dir-li a l'Ajuntament, que anàvem a dir-li al conseller, que anàvem a presentar a la delegació. Així eren les vagues, i sempre amb una sensació de, saps? Te posaves davant del centre, donant informació, i veus els pares, no? I veus la gent que passa, i és com un... Estàs exposat. Jo diria que l'expressió és que estàs exposat constantment. I quan algú te somriu i te diu, estem en valtros, és una gran satisfacció, però he de reconèixer que quan algú el posicionament era contrari, que no entenia, no? Te sents flaquejar les forces, Jo crec que el millor ha estat anar plegats. Funcionar com un equip, i quan un defallia l'altre està ahí per donar ànims. I jo crec que això és el que fa que aquest tipus de moviments funcionin. Really? Jo, de vegades, hi ha moltes vegades que m'han demanat la pregunta, per què feu això si no està servint per res, no? Al principi. I jo sempre deia que hi ha coses que senzillament no han de servir, s'han de fer. Vull dir, és que defensar l'escola pública de qualitat, és que jo no m'imagino no fer-ho. Val? És a dir, no m'imagino un escenari on un sistema públic o un sistema de qualitat s'estigui atacant, no?, i s'estigui desfent i no hi hagi una reacció. Això seria, saps? La meva resposta moltíssimes vegades era aquesta. Bueno, pues mira, si no serveix per res, és a dir, com a mínim s'haurà fet. Val? De vegades, no sé per què sempre li hem de trobar, no?, la vessant utilitària a les coses. No? És que hi ha coses que s'han de fer, o com a mínim jo les sento així. I després jo sí que crec que ha servit. Primer, ha servit per enfortir moltíssim la comunitat educativa, i no només la comunitat educativa de cada illa, sinó que a mi una de les coses que més és que ha servit per que entre les illes ens coneguem, que treballem plegats, perquè de vegades és al·lucinant el desconeixement que hi havia, no? I que segurament encara hi ha i que s'haurà de treballar, no? Però jo crec que això no te torna endarrere, val? Aquesta dinàmica de que hem aconseguit tant en l'assemblea com en illes per un pacte, no?, que serien les dues. A mi em sembla que això ja és una fita fantàstica que hem aconseguit. I després, bueno, jo crec que sí, jo crec que si a qualsevol de nosaltres ens haguessin dit, per exemple, no?, pues que se'ns cridaria, no?, a parlar amb el conseller, no?, o que se'ns donaria l'oportunitat d'estar en organismes com els consells escolars d'illes o de... algú hauria dit, no? Sí? Estàs segura que ho aconseguiràs? O, bueno, que algú ens hagués dit que anàvem a treballar plegats les illes. Hi ha molta gent que diu, això és impossible. I jo em sembla que sí, em sembla que hem fet un document que ahí està i que hem dit que és el que volem. I que hi ha una quantitat d'entitats que no són exclusivament, que això de vegades s'oblida, és a dir, hi ha una quantitat d'entitats que no són del món educatiu darrere, que s'han adherit a aquest pacte, perquè clar, els objectius del pacte són d'aconseguir una llei educativa que canviï, no?, que capgiri la situació. I això beneficiarà a tothom. Val? I jo,
I tant de bo, i a més perquè som optimistes, jo crec que ho aconseguirem, eh? Jo crec que hi ha d'haver gent amb sentit i que vegi que perquè s'ha fet molta feina i perquè s'ha cedit molt i perquè s'ha estat molt generós i jo crec que aconseguirem que tothom hi entri. Mira, jo quan vaig arribar a Silla jo era castellanoparlant, ¿vale? És a dir, perquè ma mare és de Cuenca i jo em parla tota la vida en castellà. Jo vaig venir aquí, jo tenia molt clar que la llengua vehicular del lloc on venia a fer feina era el català i m'hi vaig posar i, bueno, i he après moltíssim i no vaig tenir cap problema. Quan jo vaig començar a treballar, que encara era, fixa't que en el 86 és quan es va aprovar la normativa lingüística de les Balears, que recordo que va ser una normativa lingüística aprovada per tothom, és a dir, estava el PP en el govern. Al principi va costar una mica, no? És a dir, que en els centres la llengua vehicular fos el català. I encara escoltaves, no?, algun típic comentari de «Mira, ben cristiano!», no? Però sincerament, jo una de les coses més positives que he viscut en aquesta illa és com allò va anar normalitzant-se. I com el català es va convertir, és a dir, en els centres, en la llengua vehicular, sense cap tipus de problema, ni de tot el contrari, és a dir, clar que hi ha gent castellano parlant, que sense cap problema, però és que a més aprenien la llengua i de fet, jo sempre dic el mateix, els resultats, crec que hi ha eines per mesurar-los. I els alumnes d'aquestes illes, igual que passa en Catalunya, i acabaven amb quart d'ESO, és a dir, amb un nivell de castellà i de català equiparable, és a dir, per tant, és que no era, un problema. Van generar un problema on no hi havia i precisament on s'havia aconseguit una convivència entre les dues llengües, jo crec que admirable. I a més és que és la manera de generar una cohesió social. És a dir, és així, la llengua és una eina molt potent, és una eina molt potent, tant en l'educació formal com però també en l'educació no formal i en el nostre dia a dia. I és una manera de diríem, esborrar, no? Clar, jo recordo lo dur que va ser aquest any que te dic del TIL tornar a escoltar determinades coses en les classes. O sigui, perquè tu ho veus, els alumnes duen a les classes el que passa a les cases, no? I recordo perfectament una companya meva que s'ha jubilat enguany, una mestra amb mayúscules, que ho va dir. Diu, és que no em puc creure que estigui tornant a passar el que fa 20 anys van començar a construir. I no sé si així ho he explicat, però és el que, bueno, la situació com la van viure. No tornar a enfrontar dues llengües quan convivien perfectament. I bueno, i ho tornaran a fer, és a dir, no crec que... Han picat, però no han enterrosat, diríem.